el semàfor del Benfica-Barça. El Barça femení ha empatat in extremis a camp del Benfica i acaba la fase de grups amb 5 victòries i aquest empat en un partit que segurament el Barça ha encaixat més gols que en tota la temporada. Ha encaixat 4 gols, que són els que havia encaixat en tota la temporada. En verd, les rotacions. Avui segurament és el primer partit que el Barça no guanya aquesta temporada, és una cosa que és inaudita, que podria dir que un equip no ha guanyat, havia guanyat fins ara tots els partits, o sigui, el Barça femení fins ara havia guanyat tots els partits, avui és el primer partit que empata, i ho fa en un partit en què segurament ha pesat també el fet de que el Barça hagi fet algunes rotacions, que és una cosa molt lògica en aquests moments de temporada, i sobretot també en el moment en què el Barça ha tingut un calendari de gener molt i molt apretat, amb competicions com la final de la Supercopa d'Espanya, competicions també com la Copa del Rei a partit únic, i aquest partit segurament arriba en un moment en què l'equip també necessitava rotar i el rival estava molt i molt motivat, i al final avui també segurament avui defensivament el Barça ha concedit algunes jugades. No creiem que sigui culpa de l'actuació de la portera, que avui el Barça ha fet rotació a la porteria i ha jugat Gemma Font, sinó que és un tema de que l'equip avui li ha costat defensar més i ha defensat pitjor. De fet, avui a l'Eix hem jugat amb Mengen i Marta, avui segurament el Barça li ha costat pel mig també, ha trobat molts rivals que eren molt ràpides, avui al Barça li ha costat en aquest sentit. Com diem, hi ha hagut rotacions, una cosa lògica, d'inici, com diem, la porteria Gemma Font, la defensa ha jugat Marta a l'eix central, i al mig del camp bastant de les futbolistes habituals, i al davant també. Hi ha hagut també rotacions a la segona meitat amb els canvis, hem tornat a veure a Vicky al mig del camp, hem vist a Clàudia Pina i hem vist el debut d'Ari Àrias al tram final a la Champions d'aquesta temporada, la 9 del Barça Atlètic, que no havia jugat massa aquesta temporada, però hem dit que ja ha debutat. Segurament potser ara, amb aquesta sortida propera de Shishato Shoala, potser pot tenir algunes, perquè ha estat ja convocada en alguns moments, però no havia tingut encara minuts segurament en Champions. Havia jugat en Lliga, però no en Champions. És una jugadora que té un molt bon olfacte de gol, porta demostrant-ho en el Barça, en el segon equip del Barça la temporada passada, i aquesta és la màxima realitzadora d'aquest equip, una jugadora que pràcticament a cada partit marca, i avui també ha tingut, en els pocs minuts que ha jugat, ha sortit al minut 85, també ha tingut una ocasió per marcar. En verd també, la reacció final de l'equip. Aquest equip té una capacitat competitiva i un afany competitiu brutal. Avui, si veiem els últims 10 minuts del Barça femení, són un exemple d'aquesta capacitat competitiva. El Barça femení estava classificat, ho havia guanyat pràcticament tot, venia de guanyar aquest partit, el guanyava 2-0, li han empatat a 2, ha tornat a guanyar 3-2 i se li han ficat 4-3, i el Barça podia haver-se deixat anar i haver lluitat més relativament al final del partit, però no ha tirat la tovallola i ha lluitat fins al final. Del final en què ha aconseguit, ha tancat el seu rival a l'àrea, ha atacat entrant per bandes, fent centrades i arribades per àrea. La portera ha fet 2 intervencions molt i molt bones al tram final, però al final ha arribat aquest empat, un empat amb una jugada d'un cop de cap de Lucy Bronze, que segurament avui tampoc ha tingut el seu millor moment, el seu millor partit en defensa, però que, com diem, ha fet que el Barça no hagi perdut, sigui el primer partit que el Barça no guanya, però el Barça femení segueix sense perdre. I entre altres coses, per tot el que treballen, perquè aquest partit també serveix per veure que aquest equip treballa molt i que no és fàcil. Aquest equip al Benfica ja li va costar molt al Barça a l'anada, el Barça va guanyar 5-0, però segurament el resultat va ser enganyós, perquè al Barça li va costar molt, i al final tots els partits costen molt. La gent que només veu els resultats i això pot dir és que aquest equip ho fa tot molt fàcil, i no, tot el que fa és perquè treballa molt, i avui també ha treballat molt per aconseguir acabar empatant aquest partit al tram final de partit. I en verd també avui, gràcies a Sisat. Sembla que Shishato Shoala deixarà de ser futbolista del Barça a les properes hores. Marxarà als Estats Units amb una oferta que deixarà al club uns 150.000 euros, i ho farà una jugadora que ha deixat empremta en el club en els últims anys en forma del que millor fa, que és fer gols. Shishato Shoala és una autèntica màquina de fer gols, i el Barça ho ha demostrat molt. Recordem que és la jugadora del Barça femení que restarà a la història com la primera que ha marcat en una final de Champions. Va ser la que va marcar el gol en el 4-1 de la primera final de Champions del Barça. Aquesta dada històrica ja ningú li traurà a Shishato Shoala, com ningú li traurà els més de 100 gols, en concret les nostres xifres són uns 107 gols que ha marcat amb la camiseta del Barça en
també uns prop de 100 partits també, més o menys una mica més de 100 partits. Per tant, unes xifres autènticament d'escàndol, pràcticament un gol per partit. Satasoala ha demostrat en aquests anys que és una futbolista que té dins l'àrea i rematant uns recursos brutals. És una futbolista que també té molta velocitat, té una rapidesa molt i molt bona, també l'ha aprofitada. De fet, aquest gol que recordem a la final de la Champions femenina, aquella primera final de 4-1, és un gol en què demostra la seva velocitat, però ha demostrat moltes altres qualitats. És molt difícil el que ha fet a Sisat aquests últims anys. Firmar temporades les 4 últimes temporades, abans d'arribar a aquesta, havia firmat més de 20 gols per temporada, i això és una autèntica bestiesa. Ha estat màxima golejadora de la Lliga F en diverses ocasions i, com diem, deixarà empremta en el Barça, en la història del Barça. És una futbolista, a vegades la gent tenia els seus debats perquè és una futbolista que segurament no és virtuosa, una futbolista que segurament no és el típic nou que podem veure o que podem vist que, ostres, un nou que tingui moltes coses, però és una jugadora que té un gol extraordinari i ho ha demostrat al Barça cada temporada. Segurament aquesta temporada és la que menys se l'ha vista, una temporada en què no hi havia una nou perquè va marxar també Geise, però que el Barça ha optat més per moltes fals nous. Aquesta temporada, per exemple, gran protagonisme de Mariona en aquesta posició de fals nou. També hi ha la posició en què ha jugat també molt Salma Paralluelo i també té un futur tremendo, i també hem vist jugar a Alexia. Per tant, aquesta temporada en què menys ha jugat és quan hi haurà aquesta sortida, però li volem agrair a Sisat tot el que ha fet aquests gols, totes aquestes temporades, perquè és un element clau en aquest creixement del Barça, perquè més enllà del gol és tot el seu treball, tota la seva capacitat competitiva i tot el que l'ha convertida en, com diem, una futbolista que ja ha entrat a la història del Barça femení i a la que li volem agrair tots aquests anys al Camp Barça.